L'hora de la desesperança arriba amb tu. No ha passat el maleït temps erm. Tu estaves allí, tan llunyà, tan distant. Hem après, amb el temps, a mesurar paraules i fets per no tornar-nos bojos. La bogeria em fa por. L'amor encara me'n fa més. No hi ha temps per tornar a les vesprades d'aquell estiu que ens embolica. Com que era fet per a nosaltres, no vas saber travessar la barrera. Potser avui seria una altra cosa. Però ha passat el maleït temps i res no ens queda. O potser sí.